Hola a tots, avui ja veieu que ens trobem en un espai diferent, però perquè aquests dies puguem anar pintant a casa, us he preparat un vídeo sobre el somier. Començarem preparant una mica de tinta, que ens serveix primer de tot per relaxar-nos, per prendre consciència del moment present i de la pràctica que anem a fer avui, que serà sobre el bambú. Aprofitem també per ser conscients de la respiració i quan la tinguem feta la col·loquem a un lateral de la paleta. Començarem agafant el pinzell més gran i carreguem tot el cos amb tinta clara. Traiem l'excés i la punta amb tinta fosca. La primera pinzellada és la de la canya, per tant ha de tenir energia, com l'energia del bambú. Posem el pinzell en posició vertical i fem una primera canya. Podem agafar un pinzell més petit i fer una segona canya. La següent pinzellada és la del noset. Per al noset agafarem un pinzell més prim i és una pinzellada més sutil, que envolta la canya. Comencem a un costat, pressió, menys pressió i aixequem. La següent pinzellada és la de les branques. En aquest cas, apoyaré la mà. I és una pinzellada més recta. Sempre hem de tenir en compte en la composició que hi hagi un espai buit. I finalment farem les fulles, on farem servir només tinta fosca. Aquesta pinzellada és poca pressió, més pressió i aixequem. I per acabar, si tenim segell, hi podem posar el segell. Bé, ja sabeu que l'art del somier és tot un camí on el més important és la pràctica. Per tant, us animo a seguir-lo i sobretot a gaudir-lo. Bona pràctica!